I abans, només d'aterrar a l'avió parlant de Carme Capó i amb el Llull, dèiem, això esdevindrà un llibre. A partir d'ara no serà possible parlar, no ja del protestantisme a Mallorca o les Balears, sinó parlar del protestantisme a les terres de llengua catalana, no serà possible sense esmentar aquest llibre com a llibre de referència. No? I encara sobre allò que té el lideratge, m'he pres la molèstia, que ha estat molt gojós de prendre la molèstia, de mirar altres casos de persones que han portat la direcció pastoral de la seva comunitat. Doncs bé, he trobat a Montpeller, Charles Louis Ernest, 30 anys a la mateixa església, Louis Ferdinand Fontaner, 37 anys, a Nimes, i a la Vinyangar, Amadé Fontaner, 41 anys. Anem a 10 a l'op, seria estar 59, si posem-hi 60 per arrodonir. Evidentment, quan mor Amadeu Alou, abans ja hi havia hagut la subjugació franquista, perdre la peça fonamental fa que una mica tot el que girava al seu voltant es vagi ensorrant progressivament i en finalitzarà. De totes maneres, aquí s'introdueix un tema que després...